Aquesta és la història d'uns homes mediocres. Eren uns ignorants i es van investir mestres. Eren uns covards i es van fer passar per herois. Eren insignificants i es van creure déus. És la història d'un grapat de dictadors africans. L'Albert el vaig conèixer amb el Pallassos i Monstres, quan va venir a portar l'editorial el Pallassos i Monstres, la història, la biografia de 8 dictadors africans. Jo vaig conèixer l'Albert fa un any, si fa no fa. Vam passar una tarda deliciosa parlant del segle XVIII, de l'11 de setembre. L'Albert el devia conèixer a finals dels anys 90 per mitjançant d'un amic comú, que era en Gustau Nerín, i per casualitats de la vida vam acabar vivint junts. Tota la nostra vestimenta feia pudor de desinfectant de caserna. Com més ens esforçàvem per mantenir-la en un estat de pulcritud, més cruel era el tracte guerriller que patia. És un escriptor actual, és un escriptor de nostra època. I és molt difícil ser escriptor de tu època, ¿sabes? Perquè sempre lees a los antiguos i eres de los antiguos. Ser de tu època és molt, molt difícil, i l'Albert lo és. Torna a posar els valors clàssics de la narrativa sobre la taula amb una gran modernitat. I l'Albert torna a contar l'èpica, torna a contar l'aventura, torna a contar l'explicar històries. El Congo, en canvi, amplificava la potència del món. La llum no queia del cel, venia de totes bandes. Les olors eren fètides o esplèndides, sense terme mig. Estava envoltada d'esculls menors, escampats aquí i allà. Això feia del tot impossible ancorar a menys de 300 metres de l'única platja que s'estenia als peus de la casa. Per tant, no quedava més remei que carregar el meu equipatge i la meva persona en una xalupa. Justament va ser una pell freda que l'Albert Sánchez Piñol va fer alçada a la fama. Quan penso en la pell freda, encara ara m'emociono, perquè la pell freda crec que ha marcat no només l'editorial, sinó també la meva vida. Fue pues, el primer libro moderno en català després de que una modernitat claudicara i s'estuviera esperant a que naciera otra, la hizo nacer él. Combina l'angoixa i la por amb la passió, amb la tendresa. De misteri, de terror, de ciència-ficció, però el més important és aquest anàlisi que fa de la naturalesa humana. No? Hi ha la por als altres, al que diem l'enemic. Hi ha la por al que tenim a prop, però sobretot hi ha la por que tenim dins nostra, dins de la... del moll de l'os, no? M'agrada fer servir una frase que a l'Albert un dia, me'n recordo, que algú li va demanar: què ha significat l'èxit per tu? I l'Albert va contestar: per mi no ho sé, el que estic segur és que els altres han canviat respecte a mi. Em vaig adonar que quan parlava de la guerra no es referia a la guerra de l'avi, sinó a una altra, perquè feia servir la paraula trabucs. Però tot això de la iaia només ho explico perquè abans he dit que parlaria d'ella. Jo, de qui vull parlar, és dels homes de la lluna. Més que una història, són moltes històries curtes, amb molta imaginació, molt diferents, però al mateix temps totes parlen de l'humà. Els contes jo crec que defineixen molt millor fins i tot que les novel·les el que és l'estil de l'Albert, que és una persona molt quirúrgica, molt exacta amb els seus judicis i amb les coses que vol fer. Per a l'Albert la paraula és com el bisturi per cirurgià. El més fàcil que ha sigut fer aquest llibre en català i es va fer en castellà, i encara que l'Albert digui que és una opció que li va vindre donada perquè així li va demanar el cos, en el fons també és una manera de dirigir-se cap a un sector de la societat catalana que normalment no ha entès o no ha acabat de pair el que va significar l'11 de setembre, i en aquest sentit crec que és molt important per vertebrar en aquest país. Tot i que pot estar molt ben documentada, però l'important és el fet aquest passional, aquest fet apoteòsic i d'esclat final aquest del setge de Barcelona, em sembla increïble, m'ha encantat.
sí, faria de lectura obligatòria. Perquè és la novel·la total, perquè és una novel·la que també posa de cap per avall la novel·la històrica, no? És un llibre que diverteix, és un llibre que emociona, és un llibre que parlant d'una cosa que tots ens fa plorar, i el 1714, l'Albert fa riure. A vegades t'entra una brigada de sapadors que fa trinxerar el teu d'ell. Altres vegades és una llum que t'enlluerna el sentit. Una altra vegada és la rosada de la matinada que renta l'ànima i els ulls. És una barreja, és una joia. Victus és la gran novel·la que ens feia falta a nosaltres per saber tots que ben bé què va passar en aquesta època tan important. Nosotros, los ingenieros de mi siglo, no tuvimos un oficio, sino dos. El primero, sagrado, construir fortalezas. El segundo, sacrílego, destruir fortalezas. Y ahora que estoy hecho un tiberio, dejadme que os revele la palabra, esa palabra. Porque, amigos míos, enemigos míos, insectos todos en la circunferencia diminuta de este nuestro universo, yo fui el traidor. Por mi obra expugnaron la casa del padre. Yo rendí la ciudad que me había sido dado defender. Una ciudad que desafió el poder de dos imperios coaligados, la mía, y el traidor que la entregó fui yo. És molt ingenu, és molt naïf, és juganer, àcid, fins i tot a vegades penses que és cínic. Noblesa, independència i generositat. Precís, original i amb un gran sentit de l'humor. El trobo humanista, mira què dic. Barcelona. Barcelona és ell. És l'amo i senyor del Parnàs, el príncipe de la ironía y el rey de la sirena toca.